A la parròquia de Sant Roc de Benicull reposa un fres únic d'un pintor prestigiós. Saad Dalí és un dels referents mundials de pintura al fres tradicional. Deixeble del mestre Pietro Anigoni, va traslladar el seu estudi de Florència fins a Bèlgica i des d'allà fins a Xiva, on viu actualment. L'amistat amb veïns de Benicull ha fet la resta. Durant un mes ha vestit el sostre de la parròquia amb l'harmonia perfecta, nom d'este mural que impregna l'espai de la força i la calidesa d'uns colors buscats i creats com es feia abans. No puedo comprar un material así muy fácil y hacerlo como le hace el óleo. El fresco falta un sitio para tener más movimientos y esto debe hacer tú. Eso lo hace el artista. Desenes d'esbossos, de proves, de nits en vela en què pensava amb les mans per a aconseguir un món oníric que a través dels àngels busca la salvació, metàfora per a una situació actual que requereix també una eixida cap a la llum. Al poble, tots satisfets. Estem molt orgullosos de que un pintor com Saad hagi volgut deixar-nos part del llegat d'ell. Una intensitat cromàtica obri les portes a la llum i la força d'un art que parla i perdura en el temps.